La campanya de vacunació de moment es manté. Per ajudar les persones més vulnerables, en alguns llocs es poden vacunar en pavellons firals o fins i tot dins del cotxe. També han començat a posar vacunes als presos. És un pas més per intentar tornar a la normalitat dins de les presons. L'administració de la vacuna contra el coronavirus als reclusos. Des del principi de la pandèmia al març, del nombre total d'uns 12.000 interns que han passat per la presó, s'han donat uns 600 casos positius per coronavirus. Aquí, a banda de viure tancats, la vida s'ha fet molt més complicada en pandèmia. A mí me gusta la idea porque aquí estamos nosotros todos juntos y después me contagian entre nosotros mismos. S'administra la vacuna AstraZeneca als presos menors de 55 anys i la de Pfizer als de més de 80, una minoria. Es fa als centres penitenciaris ordinaris, com Quatre Camins, Batràs, Brians o Lledoners. Es calcula que d'aquí dues setmanes s'haurà pogut vacunar uns 6.000 interns, el 92% de la població reclusa ara, que se suma la que ja es va fer fa dues setmanes als treballadors de presons. Gestionar un brot en una presó és més complexa que gestionar-lo en la vida en llibertat i, per tant, això justifica també que es prioritzi des del govern aquests col·lectius de professionals i d'interns i internes en un àmbit tancat, com s'ha fet també en les residències d'avis. A dia d'avui hi ha 116 interns en positiu a totes les presons catalanes. Els últims 78 presos del mòdul 4 d'aquesta presó de Quatre Camins. Roger Rovira, TV3, La Roca del Vallès.